Som i va que passen 7 minutets del punt de les 5 de la tarda. És moment de començar aquesta olla barrejada, aquest plat que cuinem cada divendres des del passat mes d'octubre. Una aposta pel radioteatre d'aquesta temporada de Carrer Major, les 8 emissores que el fan possible i també 8 agrupacions teatrals del territori que s'identifiquen perfectament amb les ràdios locals de casa nostra i la seva filosofia. Un plantejament que s'han fet seu, atenció, perquè m'agrada molt sempre denominar-los a tots i a totes, Histrionis Teatre de Tarragona, la companyia estable del Teatre Bravium de Reus, el grup de teatre Fila Zero de Montblanc, Treateràpia d'Altafulla, el Nus Escènic de Torredembarra, el grup de teatre Cuobadis de l'Hospitalet de l'Infant, el grup La Moixera de la Selva del Camp i Dramèdia Teatre de Riudoms. Un espectacle purament acústic que neix amb la voluntat, d'una banda, de recuperar formats radiofònics que gaudeixen de poca presència a la grella de continguts de les emissores, alhora que pretén realçar el paper d'aquestes companyies teatrals del nostre territori i la cultura en general. Una aposta, una proposta de l'humorista gràfic Napi i del periodista, escriptor i dramaturg Carles Marquès. Sense més preàmbuls, a ells, els pares d'aquesta criatura, els saludem i els donem la benvinguda. Napi Marquès, bona tarda, bon divendres. Bona tarda, bon divendres, què tal? Com esteu? Bé, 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 doncs mira, aquí Riudoms, que la veritat, el carrer m'ha semblat que era exactament igual que l'avinguda Roma de Riudoms és igual que l'avinguda Roma de Tarragona. Es veu que tot arreu les avingudes Roma són idèntiques. Ah. Molt bé, perquè molt bé. Som a Riudoms, som a Riudoms, no? Sou a Riudoms, sí, sí. Som a Riudoms, som a Riudoms. A tots els efectes, som a Riudoms. Els estudis de BX Ràdio, a Riudoms, a tots els efectes. Napi, bona tarda, benvingut. Bona tarda. Recuperat? Ja estic recuperat del tot. I a més, molt bé. Amb un bon dia. Està plovent. Sí. Però per què? T'agrada que plogui? Per això dius el bon dia? L'aigua és una benedició dels déus. Sobretot en cubitos, en forma de cubitos, per al whisky. Sí, però ara no. Ara estem en horari protegit i segons què no podem... Per Coca-Cola. Fixa-t'hi, per això he parlat dels glaçons i no he parlat del whisky. Fixa-t'hi, ho veiem, això. Sí, molt bé. Una aigua que fa molta falta, eh? Vull dir, portem unes quantes setmanes, portem uns quants mesos en què les pluges no ens acompanyen i això es nota amb la sequera que ara mateix hi ha al de fora i hi ha als nostres boscos. Per tant, pel bé de tothom, pel bé dels pagesos, pel bé de les collites, si us plau, que plogui, a veure si ens acompanya això uns quants dies més i es poden recollir, doncs, això, aquestes quantitats que portem molts mesos sense veure. Escolteu, faig un recordatori, que és que estem encarrilant ja la fase final d'aquest projecte de radioteatre. Perquè ens acostem el 27 de març, el Dia Mundial del Teatre. El diumenge 27 de març és quan tot plegat posarà el punt i final. És quan clourà, perquè tal com ja hem anat explicant, ho portarem en escena, radiofònicament parlant. Serem a l'Orfeó Reusenc en el marc d'un programa especial pel qual passaran totes les companyies que ens hauran anat acompanyant al llarg d'aquestes setmanes. Però donarem més detalls de tot això a partir de la setmana que ve, que serà quan agafarà tot plegat embranzida. A falta d'una setmana, 15 dies pel cap baix per la celebració d'aquest esdeveniment. Napi, Marquès, com ha anat la setmana? Bé, bé, molt bé, molt bé. Vull dir, a més això, esperant la pluja, sí, sí. Ja està. Lo que estic pensant que no sabrem què fer després del 27 de març, no? No pateixis, que ja en donarem de feina. Ja us en posarem. Era un dia, era un dia, eh? Era un dia, sí, sí que era un dia. Però bé, ja estem esperant que ens poseu deures, sí. Ja us en donarem, no patiu. Escolteu, va, saludem a la companyia que avui comparteix una estoneta amb nosaltres. Es tracta de Dramèdia Teatre de Riudoms i tenim els estudis de BXC Ràdio, l'Imma Serra, la Lídia Bonet, la Mireia Aris i la Marta Bonet. Molt bona tarda a totes quatre. Com esteu? Molt bé, bona tarda. Contentes de ser aquí. Contentes de ser aquí, home, ja ho penso. A més, avui el tercer cop que ens visita Dramèdia Teatre, això és símptoma també que ens acostem ja a la fase final. Aquest 27 de març, aquest Dia Mundial del Teatre, anirem coneixent més detalls de tot plegat, com dèiem, els propers 15 dies. En tot cas, com porteu el capítol? A vosaltres us toca el capítol número 4 d'aquesta olla barrejada que fem cada divendres.
Bé, correcte, el capítol 4. Doncs amb ganes, intentant donar-li una miqueta a la volta, vam començar amb lectura, no? I ara intentem ja donar-li una miqueta de salseta, no? Que és el que és el que agrada, realment. Un viatge en el temps. Salseta, Napi Marquès. La tercera fase, mira, m'agrada molt que l'haguem definit d'aquesta manera. Salseta, és això, no? És això, exacte. Vull dir, ja teníem cuinat el primer plat, el segon plat, i ara venim nosaltres i posem... Bueno, la salseta, de fet, la posa de la Media Teatre. Nosaltres només li direm, posa-hi una mica més de pebre, una mica més de sal aquí, però vaja, poc, eh? Vaja, poc jo. El Napi és més d'apretar, però bueno, no patiu, de bon rotllo, de bon rotllo. Encuentros en la tercera fase. Això mateix. Molt bé, aquí hi ha molta relació entre Napi Marquès i la companyia, en aquest cas Dramèdia Teatre, perquè ara farem una primera lectura del text, faran algun matís de ben segur quan s'acabi Napi i en Marquès, i després farem aquella segona lectura, que potser no l'arribem a fer tota, però un bon tros sí que ho intentarem. Avui estem davant d'un dels capítols contundents d'aquesta olla barrejada, i Napi i Marquès aniran fent interrupcions, aniran parant, explicant com ells ho havien imaginat, com ho veuen, etcètera. Per tant, avui mirem el gra i de seguida ens hi posarem. Abans d'això, però, vull saludar el nostre tècnic, el realitzador que fa possible que tot plegat soni. Arnau Curto, bona tarda, bon divendres. Hola, què tal? Bon divendres. Bon divendres, però plou. No et veig gaire convençut amb l'actitud en què has dit això de bon divendres. He de dir que em falta un cafè, que vaig una mica rebufo. He de dir que moltes gràcies, Arnau, perquè me'n vas substituir l'altre dia, m'han dit. És que sí. I bé, bé, molt bé. I m'han dit que molt bé. Bueno, a vegades invoco persones que no estan i puc fer que estiguin, també. O sigui, que puc fer campana quan vulgui, vaja. De fet, no està parlant ara el Napi, no ha vingut, eh? Vull dir, les de Riudons poden donar fe que aquí no hi ha ningú més. Tot ho fa l'Arnau. Arnau, escolta, tot a punt, tot preparat, sintonies d'efectes que avui ens convindran per passar aquest quart capítol, aquest Tàrrec-Ona? Sens dubte, tot preparat. Tenim dues sintonies, una molt patriota i l'altra els Segadors, i una de teclejar el mòbil. Bernardo Ríos. Un gran bé, Bernardo. Aquesta és la patriota. Sí, aquesta és la patriota. Exactament. Sí, sí. Patriotisme tarragoní. Fantàstic. De Socarrel. Molt bé. Navi, Marquès, no sé si voleu fer alguna pregunta als membres de la companyia de Media Teatre, d'aquestes que feu valtros abans de començar per comprovar que tot estigui a punt. Tot està a punt. Només dues coses. Recordeu que aquest primer fragment que llegirem, que encara estem fent en la tercera ronda, el dia 27 no el fareu, això vull dir, després ho gravarem posteriorment, i per tant arrencareu directament de la sintonia. Però avui, per seguir com ho hem fet les altres vegades, ho fem igual. I l'altre que m'encanta, que això no m'ho havíem fet enlloc, que tinc un llistat amb els noms, amb el repartiment i el paper que fa cadascuna, que això és fantàstic, així podem seguir més. Vull dir, estic molt content. Tinc un dubte també. Això de l'Orfeó Reusenc, havia sentit parlar de l'Orfeó Donostiarra, però Reusenc? Ja. Doncs escolta, a l'Orfeó Reusenc, Napi, ja et pots anar preparant, ja pots anar preparant l'smoking pel dia 26. Anirem de pingüinos? Home, i tant. Jo espero que tu sí, vaja, o que d'altres, els pares de la proposta, sí. Samarreta i vaqueros. Va, doncs, posem-nos-hi. Són en punt un quart de 6 de la tarda. Arnau Curto, alguna darrera indicació que vulguis donar a l'Imma, la Lídia, la Mireia i la Marta? No, jo posaré la cinta i vosaltres tireu un segon. Estan trucant un segon, eh? Aquí estan trucant. Estan trucant al telèfon. Mira que de telèfons mòbils n'han arribat a sonar molts aquí al programa. Jo penso, però, que és la primera vegada que sona un telèfon fix en directe aquí. A més, és la policia. Què 1973, tot plegat. Sí, ja sé que hi havia fixes abans i després, però bueno. Vinga, va. Posem-s'hi, que comenci, en aquest cas, la narradora en femení. L'Arnau Curto tirarà la sintonia, si és que ja ha pogut penjar el telèfon. I aleshores encarrilarem ja aquest capítol 4, aquest Tàrrec-Ona d'olla barrejada. Endavant. A la carta del dia tenim olla barrejada, un menú de radioteatre cuinat per Napi i Marquès
per les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona i servit per grups de teatre de proximitat. De moment, traurem a taula 9 plats. Si us quedeu amb més gana, en cuinarem de nous i podeu repetir el podcast tant com vulgueu. Que vagi de gust. Lovers divided, get coincided. Something for everyone, a comedy tonight. Father and mother, get one another. Something for everyone, a tragedy tonight. Què toca avui de menjar? A veure què diu la carta... Ai, perdó. Ara m'adono que fa molts capítols que us parlo i encara no m'he presentat. No, no representa que sóc una actriu que fa de nap i en funcions de narrador. Jo porto l'agència de viatges Tàrrec Ona, l'agència que emociona. Segur que la coneixeu. I he accedit a narrar aquestes històries perquè tinc la meva pròpia història per explicar. Tot va començar quan el rector de la URB, juntament amb el comitè d'investigadors, m'ho van proposar, allò... I em vaig quedar de pasta de moniato. Abans ja havien realitzat alguns experiments sense gaire èxit. Un d'ells va ser el teixit intel·ligent, que era molt sensible. Tant que una vegada posat, quan notava segons quines olors, es descomponia. Després van desenvolupar un raig làser de gran potència per netejar brossa espacial, però, segons em van dir, els brossaires es van declarar en vaga. I ara tenien entre mans un projecte molt ambiciós. Havien creat una màquina per viatjar en el temps i volien anar al segle I després de Crist per mesurar els nivells de contaminació d'aquella època. Les empreses petroquímiques estaven molt interessades en saber si els excrements i ventositats de les vaques contaminaven més que elles. Suposo que van pensar en mi perquè, com us he dit, porto l'agència de viatges Tàrrec Ona, l'agència que emociona, la millor de la ciutat. I que, per tant, conec molt bé el tema viatge. Tot i que a mi no m'agraden els viatges llargs, com a molt fins a Barcelona, i encara gràcies. Més lluny no. Tinc una mica d'aprensió, si es pot dir així. O sigui que la meva primera reacció quan em van proposar aquest viatge va ser dir-los que no. I més tenint en compte els resultats dels anteriors experiments. De cap manera. Em van convèncer perquè es tractava de conèixer un món que mai ningú ha tingut ocasió de visitar i el més important, sense moure'm de casa. Això em va acabar de convèncer. A mi em costa molt anar més enllà del Francolí. El comitè de savis, assessorats pel Mundo Camp i per Tàrraco Viva, havia fabricat una màquina del temps molt sofisticada i em van donar un munt d'explicacions sobre el forat de Cook, que no és cap esquer per pescar, sinó un accés directe que uneix dos llocs en l'espai-temps. I no sé quantes teories i fórmules més sobre els viatges del passat. Em van confeccionar un vestit de romana amb les últimes tecnologies incorporades. Els plomalls del casc eren en realitat unes antenes que recollien tota la informació atmosfèrica, com ara la direcció del vent, la temperatura i humitat, etc. El casc portava una gran quantitat de petites plaques solars que proporcionaven energia als aparells de transmissió, que portava a l'esquena en una motxilla. A les galtes, a cau d'orella, hi havien instal·lat uns traductors amb els quals podia comunicar-me amb els romans en llatí clàssic. Provant. Un, dos, rosa, rosae, rosam. Al canell em van col·locar un petit ordinador, dissimulat amb una canellera, amb GPS, Skype i WhatsApp, i amb la possibilitat de projectar imatges. El peto era allà en termodinàmic. Portava unes calces termorregulades i una faldilla de l'època. Les sandàlies duien a la sola uns analitzadors del terra. I tot fabricat a Tarragona! Quan em vaig emprovar tot el conjunt em sentia incòmoda. Era molt feixuc i m'hi trobava ridícula. Vaig començar a suar. Pateixo d'hiperhidrosi, així que els hi vaig dir que necessitava portar mitjons. És que si sense mitjons no vaig al passat. Al final hi van accedir i me'n van posar uns de blancs d'esport, amb ratlletes, de casa Figueres. El Magí Seritjol es va queixar del poc rigor històric d'aquests mitjons. Amb tots els consells apresos, com ara. No toquis ni facis res que pugui desenvolupar un canvi en l'evolució de la història. O aquesta altra. Mantén el dinero repartido entre los diferentes bolsillos.
estava llesta per entrar en el teletransportador. Des de la cabina de comandaments em van donar un últim consell. Tingui compte amb el que veu i amb el que menja. Permeteu-me que, a continuació, us llegeixi fragments del meu diari personal en què es mostren els fets esdevinguts a la Tàrraco del segle I després de Crist. Més ben dit, us llegirem fragments. Heu buscat l'ajur del cor de xafarderes i de xafarders d'un capítol anterior d'Olla Barrejada, perquè sé que us ha fet gràcia i perquè ja em començo cansada de parlar tanta estona seguida. Endavant amb el diari de Tàrraco, 9 de setembre. Oh, no veig res. Tot està fosc. L'estació meteorològica marca 62 graus d'humitat. La temperatura és de 19 graus. El vent és fluix, de component sud. L'estat de la mar en calma. Les coordenades del GPS assenyalen un punt en la costa tarragonina. El rellotge marca 4:45. Sento una mica de frescor a les cames. A poc a poc començo a percebre ombres. Ah, olor de pi, de terra humida. M'han teletransportat al bosc de la Marquesa. El que en principi percebo com a llençols estesos al vent, m'adono que són uns patricis homosexuals realitzant l'acte més vell del món. Un d'ells m'agafa la mà i em diu que si vull participar. Jo li dic que no el conec de res. Llavors, ell s'incorpora tot el que pot i em diu... Soc Juan González, el poeta maricón, i aquest és... Juan González? Ja saben de qui els parlo, oi? Si no, busquin-lo a Google. Jo una mica esparverada li dic que el primer que es m'acudeix... He vingut només a recollir mostres! I escampo la boira. Punxant-me amb uns esbarcers, accedeixo a la Via Augusta. El dia comença a clarejar. A l'altra banda de la calçada, un agricultor llaura un camp de cereals amb una arada arrossegada per dos esclaus. Em quedo observant-los una bona estona. Quina barbaritat! Penso que allò va en contra de la dignitat humana i que existeixen mètodes més adients per llaurar la terra. Quan vull acostar-m'hi per ensenyar-los per internet l'últim model de tractor, l'home que llaurava ve corrent cap a mi i s'ajup davant meu. Ah, ho sento, però aquest mes no he pagat el tribut. El guardava per comprar-ne uns bous i així lleugeria la pena d'aquests esclaus. No tornarà a passar més. Li juro per Júpiter. I em dono un saquet ple de denaris. Les monedes són una temptació, però no me les puc quedar. Les consignes són ben clares. Quan volia tornar-les, aquell home ja havia fugit. Més tard, en veure que s'apropava un vidlaire cobert amb una manta i tocant una campaneta, li dono el molt preuat saquet. De seguida, una multitud de gent s'abalança sobre ell i el deixa nu i estès a la calçada. Al migdia arribo a les portes de la Imperial Tàrraco. Davant les muralles, començo a taralejar. Muralles de Tarragona, imponente fortaleza que además de su belleza el espíritu impresiona. Sense voler, començo a bellugar els malucs. Estic eufòric davant de tanta majestuositat. Tot vibra d'una forma especial. Quan vull entrar, uns guàrdies malcarats embarren l'accés a la ciutat creuant les seves llances. La contrasenya! Vinc del futur i a l'instant em deixen passar. Faig mutis pel fòrum provincial. 10 de setembre. Avui he estat tot el dia donant voltes per aquestes terrasses que, per cert, no tenen res a veure amb les terrasses de casa o de bar que tots coneixem. Aquestes terrasses són tan faraòniques com l'aeroport de Castelló, per entendre'ns, amb els seus... arcs, arcades, absis, basíliques, capitells, cúrcules, pilastres. En fi, una meravella que el temps s'encarregarà de transformar en decrèpit patrimoni. I així ho faig saber a uns artesans que belluguen amb dificultats unes columnes de marbre d'uns 14 metres, decorades en capitells corintis. Ep, no us hi capfiqueu tant,
que d'aquí a 2.000 anys d'això no en quedarà res. I els projecto unes imatges de la Tarragona cultural de la nostra era. Bocabadats, deixen caure les columnes i s'hi asseuen al damunt plorant. Intento donar-los ànims, però veient els capatàs dirigint-se cap a nosaltres, amb un fuet a la mà ho deixo córrer. Quan estic a l'alçada del que avui en dia ve a ser la Rambla Nova, em venen ganes de fer una visita a la mare. Fa temps que no la veig i tinc una mica de mala consciència. Però de seguida m'adono que encara no he nascut i això m'alleugereix l'esperit. 11 de setembre. Porto dues nits dormint al costat del Pont del Diable i noto la humitat als ossos. Em vaig oblidar de portar un necesser i no em puc afaitar ni posar-me desodorant. Tothom em mira de fit a fit. Suposo que és perquè no coneixen els mòbils i per això es miren els uns als altres, per distraure's. O potser perquè no tenen en mi alguna cosa de superior. El plànol que porto a l'ordinador del Canell em situa al Fòrum de la Colònia, a prop del que ara és el carrer Pons d'Ícar. Me'n recordo del meson del vino, que el portaven el José Manuel i el Federico. Les vegades que he passat, o havia passat, o passaré, o... Ai, estic fent un embolic. Per allí, un rètol em crida l'atenció. Taverna. No m'ho penso dues vegades i hi entro. Al cap i a la fi, sóc aquí per analitzar tots els ambients. Llum tènue. A un costat del mostrador, un grup d'homes. Al darrere, un home de llarga barba, panxa ampla i somriure beatífic. Què se li ofereix al gran de l'ordre i la llibertat? Del costat del grup d'ombres sento en veu baixa. Cabró, assassí! Però faig com que no ho sento. Anava a demanar unes patates braves, com les que feia la dona del Federico, que estaven per llepar-se en els dits, però em freno, ja que encara no les havien portat a Europa els conquistadors espanyols. I una de calamars a la romana. Demano un vi. El somriure del taverner s'ha convertit en un signe d'interrogació. No sé si és aquest xarop calent o el cas que no em deixa transpirar bé. El cas és que m'agafa una urgència intestinal. El taverner m'assenyala unes cortines on hi ha una trona amb diversos forats. Un vell està assegut en un dels forats. Quan em veu, surt petant-se com el Marc Márquez. Les antenes del casc se m'arronsen i espero que escampin les flaires. D'una porta del costat sento uns rumors. Trec el cap i vaig unes escales que baixen a un celler amb grans botes. Agenollats a terra, uns homes demacrats entonen unes pregàries. En veure'm desapareixen dintre de les botes. Deu ser una cosa semblant als cristians de les catacumbes. O ves que no siguin això, justament, cristians a les catacumbes. Que fort! Un braç m'estreny el coll per darrere. Em deslligo com puc. Trec l'espasa per defensar-me, però veig que és de plàstic. Collons! Un tropell d'esparracats em persegueixen amb intencions no gaire bones. Començo a gisclar. Corro per entre les botes i truco a la URB perquè em teletransportin urgentment! Avui, 11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya, les nostres oficines i dependències de teletransportació són tancades. Tornin a trucar demà, si us plau. Gràcies. No recordo res més. 12 de setembre. Estic a les fosques, malferit i tancat en el que sembla un sepulcre o alguna cosa semblant. Sobrevisc a base d'ibuprofens que porto amagats al cinturó. 13 de setembre. La cosa s'està agreujant. No sé qui sóc. Del segle XXI m'arriben veus pel pinganillo. 14 de setembre. I el tercer dia ressuscito. Quan ja he perdut tota esperança, ressuscito. Sento una vibració dins meu. Em teletransporten. Em trobo damunt de la taula del rector amb visibles signes de violència. I aquests són, a grans trets, els fets que em van succeir. Amb les mateixes paraules que us els explico a vosaltres, estimat públic que m'escolteu amablement,
Ho vaig explicar al tribunal, davant del qual vaig presentar una denúncia formal contra la URB i el comitè d'investigadors per no tornar-me a temps, abandonant-me a la meva sort. Un tribunal que em va veure en l'estat lamentable en què havia quedat i que va dictar sentència. Estudiat el seu cas, aquest jurat decideix desestimar la seva petició. En primer lloc, perquè viatjar al passat entranya perills, que vostè va acceptar en iniciar la missió. I, en segon lloc, perquè els fets pels quals vostè demana ser indemnitzat han prescrit fa molts anys, fa 20 segles. I fins aquí un nou capítol d'olla barrejada. Passen dos minuts del punt de 6:15 de la tarda. Mai, ho he vist molt bé, no, això, Navi Marquès? A més, escolteu, heu format part d'aquest elenc juntament amb Dramèdia Teatre. Ens han deixat ser fills adoptius de Riudoms. Encara ens contractaran. Encara ens contractaran, sí, sí. Aquell dia estarem així una mica a la banqueta per si fes falta allò sortir a l'últim minut i... Estarem allà per si de cas. Però crec que hi ha un parell de persones aquí apuntades que no han vingut, que ja ocuparan aquests llocs. Però estarem... No, però molt bé, sobretot tenim... el vent ha quedat molt bé. Ha quedat molt bé, sí, sí. I després hi ha hagut un moment que parlaven elles dues que també feia una impressió així, feia allò com una mica de... El teclat de l'Arnau no, ha sigut una mica baix, jo el trobo. Clar, com que no trobem, sí, com que no trobem per criticar a Riudoms, critiquem a l'Arnau. No, en tot cas, ja hauríem de buscar, jo també ho he pensat això, l'efecte de teclat, alguna cosa que soni més, no ho sé, una mica que no quedi tan apagada, una mica de més agut o algun altre tipus de teclat una mica més sorollós. Però com heu vist? Bé, molt bé, molt bé. Les intervencions, sí, sí, no, la Lima, la Lídia, la Mireia, la Marta. Sí, sí, perfecte. Vull dir, la primera part ja no la repetirem, perquè jo diria que és impecable. Penseu només el que dic a tots els grups, d'explicar-li amb algú concret. Tingueu amb el cap alguna persona en concret a la que li esteu explicant. És a dir, la part... Perdona, que truquen. Sí, sí. Eduard, perdona, que t'he de deixar perquè em truquen. Home, molt millor. Sí, sí, perdoneu, sí. Doncs això, vull dir que... la persona que ha trucat ara per aquest mòbil m'ha dit que els hi recordi, que expliquin amb algú, com si parlessin amb algú, tota l'estona, visualitzeu algú de la família o algú que d'allò, i li expliqueu. O sigui que la part d'oral que té el teatre, doncs aquí quedi... I després, res, cosetes. En català s'escriu aquest... però es pronuncia aquest. Per això al Camp de Tarragona diem aquest. Per això, vull dir, és com arbre, que no es diu arbre, es diu arbre, i no es diu prendre, i altres coses més. No es diu cribratge, no, res, cribatge, és a dir... Agamemnon. Agamemnon. Aquesta sí que es pronuncia. Bueno, jo el que he trobat, la teva participació, perdona que et digui, però... Poeta maricón no es veia. Perdona, jo crec que aquesta és la gràcia, és a dir, no caure en el tòpic ni en el... No, és a dir, no però se tenia que haver més alegria. Més alegria. Estàs fent algo que t'agrada. Però tu no coneixes el Juan González. Juan González, disculpa, no tampoc una persona com una gran alegria. He apuntat allò quan entren a la taverna. Sí. No estaria mal un soroll de veus, també. De veus. Això diem-li ara amb el Pau, ho apuntem. Però escolteu... Si voleu, repassem una mica i anem marcant cosetes, sí. El Napi ara diu això del soroll de veus, company de fons, però hi ha hagut un moment que els efectes els fèieu vosaltres mateixos. Sí, això dels vents. El vent... Sí, sí, molt bé, molt bé. M'he trobat en el moment i pensava, dic, ara no sé si sentirà, dic, si la fes-ho tu mateix. Sí, no, correcte. A més, és que aquí ho havíem posat en el veu que ho féssiu, per tant, us animo que encara ho feu més. I després, atreveix-te a talarejar, com hi posa el guió, el Muralles. Va, fem-ho. Sí, m'atreveixo. Vinga. I no tant lo de la música de la cançó de Muralles. No? Jo crec que és més el que canta ella que no la cançó de Bernardo Ríos. Arnau, que soni més fluixet el Bernardo Ríos. I ara fem-ho, va. Bueno, quan comença al principi, no? Bueno, dic això davant les muralles. Començo a taral·lejar. Muralles de Tarragona, imponente fortaleza que además de su belleza el espíritu impresiona.
Bravo. Ok, ok. Està molt bé, això. Està molt bé. Està molt bé. Després, això, he marcat que m'ha agradat molt el cabró assassí. Sé que dir que t'agrada que algú digui cabró assassí pot sonar molt fort, però ho fan fantàsticament bé. Un alt... He marcat coses que m'agraden. I les característiques arquitectòniques estan molt bé, també. El contestador també està molt bé. Encara hauria de fer una mica més de ràbia. Hauria de ser més funcionària, però el to és aquest, eh? Sí. Però he marcat cap amunt perquè m'ha agradat. Sí. Ja t'ho dic, pràcticament m'agrada tot, però després, si voleu, marquem coses així que dins que estan bé es poden bueno, apretar o millorar una mica. Després, per exemple, Pons d'Icart. Icart, amb accent a la no, Icart. L'altre dia, a una televisió, que no diré el nom, però que era TV3, vaig sentir que deien Imperial Tarraco. I és la segona vegada que ho sento. I tota la meva sang de persona nascuda a Tarragona ciutat es va posar, allò, vaig indignar molt. Per tant, es va posar dret a tot. Exacte. Allò, fa fàstic estar al costat d'un marquès, eh? Sí. Doncs, i a més nascut a Tarragona, imagina't, marquès de Tarragona. Però això, Pons d'Icart, en fi, ja està. I jo diria que... Doncs... Ja està. Molt bé, jo només recordo la primera vegada que us vaig sentir, però... Aquesta, no sé si és per la cercania, que m'ha semblat molt bé. Sí, jo vaig dir que havia anat algun cop a veure-les actuar. A veure, clar, no sé si éreu vosaltres o no, perquè tampoc no ens coneixem. Sí. I venim però, a variar. Exacte, però jo he anat unes quantes vegades al teatre, aquell magnífic, i ho torno a dir una vegada més, magnífic, que teniu a Riudoms. Quina obra era? Estos nivells, és que només conec gent que ara, allà, també, ara, i els recents, anar. Tenim la de... Ho diràs al teu jefe? Que venim a Tarragona, Tarragona. 9 d'abril, Tarragona. Això ho he vist per les xarxes, però aquesta no l'he vist. De qui és? Bueno, és una adaptació de, i l'original, l'autor, jo ara mateix desconec, no us ho puc dir, de part disculpes, però sí que l'autor que ha fet l'adaptació és Emili Corral. Emili Corral, sí, de Barcelona. Sí. Bueno, molt bé. I llavors potser va ser l'obra de Déu, també. Déu, Descalços pel parc, no? Hi ha hagut Mamma Mia. Mamma Mia, sí. Perquè, diguem-ho tot, ara que no en sé si ningú, la meva dona treballa a l'estudi de música, Rambla Música, i aleshores, musicalment, el Paco... Molt bé, amb el Paco. O sigui que balleu també. Balleu. I canta. Bueno, el que convingui, fem. El que convingui, el musical, que va ser el Mare Meva, sobretot, en realitat, va ser pel grup de Riudoms de Gaudim Teatre, i sí que Dramèdia també va tenir una participació, aquí, sobretot, jo sí que hauria de dir que subratllar que va ser el grup Gaudim Teatre qui va tirar endavant amb el Mare Meva. El que passa que aquí es coincidia el director, Carles Vigorra, que després doncs, ha fet la resta d'obres que s'han fet fins ara de Dramèdia. Sí. Hem vist unes quantes coses interessants. Anem-hi una mica, Eduard, amb el sí, teu sí, sí. permís, mira, sisplau. Jo el que faria seria... tenim 5 minutets perquè haurem d'anar a jugar pàdel a Reus, ara, d'aquí una estoneta. Jo el que faria seria, aquests 5 minutets, posar-me ja en aquelles indicacions que diu el Magí Sarigjol. Exactament. Amb tots els consells apresos, com ara... No toquis ni facis res que pugui desenvolupar un canvi aquí, no? Vols dir? Jo aniria cap aquí i fem fins on ens doni temps. Doncs comencem pel no toquis. Amb tots els consells apresos, com ara... Sí. No toquis ni facis res que pugui desenvolupar un canvi en l'evolució de la història. Així una mica més com a més rabiosa, també. No toquis ni facis res. No toquis ni facis res que pugui desenvolupar un canvi en l'evolució de la història. Mantén el dinero repartido entre los diferentes bolsillos. Estava llest per entrar en el teletransportador. Des de la cabina de comandaments em van donar un últim consell. Tingui en compte amb el que veu i el que menja. Permeteu-me que, a continuació, us llegeixi fragments del meu diari personal en què es mostren els fets esdevinguts a la Tàrraco del segle I després de Crist. Més ben dit, us llegirem fragments. M'he buscat l'ajut del cor de xafarderes i de xafarders d'un capítol anterior d'Olla Barrejada, perquè sé que us han fet gràcia, i perquè ja començo a cansar de parlar tanta estona seguida.
Endavant amb el diari de Tàrraco, 9 de setembre. No veig res. Tot està fosc. L'estació meteorològica marca 62 graus d'humitat. La temperatura és de 19 graus. El vent és fluix, de component sud. L'estat de la mar en calma. Les coordenades del GPS assenyalen un punt en la costa tarragonina. El rellotge marca 4:45. Sento una mica de frescor a les cames. A poc començo a percebre ombres, olor de pi, de terra humida... Molt bé, molt bé, molt bé, aquest to. M'han teletransportat al bosc de la Marquesa. El que en principi percebo com a llençols estesos al vent, m'adono que són uns patricis homosexuals realitzant l'acte més vell del món. Un d'ells m'agafa la mà i em diu que si vull participar. Jo li dic que no el conec de res. Llavors ell s'incorpora tot el que pot i em diu... Soc Juan González, el poeta maricón, i aquest és... Millor així, no? Sí. Aquest és millor, molt millor. Jo tenc també les indicacions del director. Juan González, ja saben de què us parlo, oi? Si no, busquin-lo a Google. Jo una mica esparverada, li dic el primer que se m'acudeix. He vingut només a recollir mostres i escampo la boira. Punxant-me amb uns esbarzers, accedeixo a la Via Augusta. El dia comença a clarejar. A l'altra banda de la calçada, un agricultor llaura un camp de cereals amb una arada arrossegada per dos esclaus. Em quedo observant-los una bona estona. Quina barbaritat! Penso que allò va en contra de la dignitat humana i que existeixen mètodes més adients per llaurar la terra. Quan vull acostar-m'hi per ensenyar-los per internet l'últim model de tractor, l'home que llaurava ve corrent cap a mi i s'ajup davant meu. Ho sento, però aquest mes no he pagat el tribut. El guardava per comprar-me un bous i així alleugerir la pena d'aquests esclaus. No tornarà a passar més. Li juro, per Júpiter. I em dono un saquet ple de denaris. Les monedes són una temptació, però no me les puc quedar. Les consignes són ben clares. Quan volia tornar-les, aquell home ja havia fugit. Més tard, en veure que s'aprovava un pidolaire cobert amb una manta i tocant una campaneta, li dono el molt preuat saquet. I de seguida una multitud de gent s'abalança sobre ell i el deixa nu i estès a la calçada. Al migdia arribo a les portes de la Imperial Tàrraco. Davant les muralles començo a taral·lejar. Muralles, muralles de Tarragona. Imponente fortaleza, que además de su belleza, el espíritu impresiona. Sense voler començo a bellugar els malucs. Estic eufòrica davant de tanta majestuositat. Tot vibra d'una forma especial. Quan vull entrar, uns guardes malcarats embarren l'accés a la ciutat creuant les seves llances. La contrasenya! Vinc del futur. I a l'instant em deixen passar. Faig mutis pel fòrum provincial. 10 de setembre. Avui he estat tot el dia donant voltes per aquestes terrasses que, per cert, no tenen res a veure amb les terrasses de casa o de bar que tots coneixem. Aquestes terrasses són tan faraòniques com l'aeroport de Castelló, per entendre'ns. Amb els seus... arcs, arcades, arquitraus, basíliques, capitells, columnes, cúpules, entaulaments, pilastres... En fi, una meravella que el temps s'encarregarà de transformar en decrèpit patrimoni. I així ho faig saber a uns artesans que belluguen amb dificultats unes columnes de marbre d'uns 14 metres, decorades en capitells corintis. Ep, no us hi capfiqueu tant, que d'aquí 2.000 anys d'això no em quedarà res. I els projecto unes imatges de la Tarragona cultural de la nostra era. Bocabadats, deixen caure les columnes i s'hi asseuen al damunt plorant. Intento donar-los ànims, però veient el capatàs dirigint-se cap a nosaltres amb un fuet a la mà, ho deixo córrer. Quan estic a l'alçada del que avui en dia ve a ser la Rambla Nova, em venen ganes de fer una visita a la mare. Fa temps que no la veig i tinc una mica de mala consciència. De seguida me n'adono que encara no ha nascut i això m'alleugereix l'esperit.
11 de setembre. Un moment. Aquí, jo crec que per ser coherent, com que la narradora és sempre femenina, hauríem de canviar afaitar, posem per depilar, no? Podríem posar, perquè ja que ho hem anat fent així, abans se m'ha fet molt estrany. Home, a veure, hi ha dones que s'afeiten les cames. O afeitar les cames, com vulgueu. Sí, això... Especifiquem les cames. Exacte, doncs afeitar les cames. Home, però també tindríem que saber qui és el narrador, qui farà, perquè ara... Tu faràs... En principi... Sí, la narradora... Val, doncs així pots triar entre depilar o afeitar les cames, el que t'agradi més, el que et sembli que hi quadra més. Vale, va. O sigui, i també ten en compte el gènere masculí, femení. Sí, no, això ho ha anat fent, això no ho ha fet. Per això dic que aquesta vegada se m'ha fet estrany l'afaitar. Porta dues nits dormint al costat del pont del Diable i noto la humitat als ossos. Em vaig oblidar de portar un necessari, no em puc depilar ni posar-me desodorant. Tothom em mira de fit a fit. Suposo que és perquè no coneixen els mòbils. I per això es miren els uns als altres, per distreure's. O potser perquè no tenen ni alguna cosa de superior. El plànol que porto a l'ordinador del Canell em situa al fòrum de la colònia, a prop del que ara és el carrer Pons d'Icart. Icart. És el carrer Pons d'Icart. Me'n recordo del meson del vino, que el portaven el José Manuel i el Federico. Les vegades que he passat, o havia passat, o passaré, o... m'estic fent un embolic, per allí. Un rètol em crida l'atenció. Taverna. No m'ho penso dues vegades i entro. Al cap i a la fi sóc aquí per analitzar tots els ambients. Llum tènue. A un costat del mostrador... Un grup d'homes. Al darrere, un home de llarga barba, panxa ampla i somriure beatífic. Què se li ofereix al garant de l'ordre i la llibertat? Del costat del grup d'ombres, sento en veu baixa. Cabró! Deixeu-ho aquí! Deixeu-ho aquí! Jo sé que volia... Hi havia ganes d'arribar en aquest moment. Exacte, hi havia ganes. I pararem. Ho hem de deixar, almenys aquest assaig radiofònic d'aquest capítol 4 d'Olla Barrejada. Ens esperen ara la ciutat de Reus i nosaltres hi hem d'anar pitant, en tot cas. Agraïm moltíssim a l'Imma Serra, la Lídia Bonet, la Mireia Aris i la Marta Bonet, membres de la companyia de la Mèdia Teatre de Riudoms, que un cop més ens hagin acompanyat en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa del Camp de Tarragona. Ens veiem el dia 27. Oh, i tant. Sí. Ens veiem el 27. Amb molt de gust. Fins molt aviat, bé. Que vagi molt bé. Bon cap de setmana. També, i gràcies també, Napi i Marquès. Bon cap de setmana. Igualment, Albert. Igualment. A reveure.